Hola, bon dia. Avui us presentarem els bolets comestibles. El meu grup reduït està compost per Noah, Aya, Aaron, Unai i jo, que em dic Marc, i us presentaré la definició dels bolets comestibles. Moltes espècies són comestibles i s'utilitzen tradicionalment a la cuina catalana. Ara us deixo amb Aaron, que us explicarà informació sobre el camasec. El camasec no es llenyós, sinó carnós. El bolet és de talla petita i el barret a 2 a 6 centímetres. El bolet comestible és l'ordre dels tricolomats de color de cuir nou. Es fa als prats tant a primavera com a la tardor. Ara es deixo amb Unai, que es presentarà les utilitats dels bolets comestibles. Com ha dit Aaron, jo dic Unai i vaig a presentar les utilitats dels bolets comestibles. Els bolets comestibles s'utilitzen a la cuina per acompanyar els bons menjars. Ara us deixo amb Unai, que presentarà les curiositats. Els tipus. Com ja us ha dit el meu amic Unai, jo em dic Unai i us diré els tipus dels bolets comestibles. Es poden distribuir en moltes maneres, però el nostre grup l'ha distribuït en bolets llenyosos i els bolets carnosos. Els bolets, per exemple, un bolet carnós, el xampinyó, i un altre bolet llenyós, la trompeta dels mots, per exemple. Jo us deixo a la meva companya d'allà que us dirà les curiositats. Que com us ha dit la Noa, ara us presentaré les curiositats. Un home passejant per l'autopista es va trobar un bolet que pesava 69 quilograms i 65 centímetres